Vostè planteja que això va de persones, no? I diu que morts n'hi ha hagut també en residències de gestió pública. Sí, doncs n'hi ha hagut. Però no és comparable, senyora Aquiles. Hi ha hagut una mort en Carmen Pico, una. Vol comparar vostè les 77 morts del coll amb una mort en Carmen Pico? Vostè pensa que això està en la balança? I que això no és una qüestió de mercantilisme o no mercantilisme? Pues mire, sí que li ho dic, que sí que és. El 30% de persones que han mort en residències ho han fet en centres de dos grups empresarials. Dos grups empresarials, no, de dues empreses. El 30% dels que han mort en residències, d'aquestes 726 persones, ho han fet en residències que pertanyen a dues empreses. De 726, i ho estic dient, escolten vostès, he repetit la xifra 60 voltes ja. De 726 morts, el 30% correspon a residències de dues empreses. Vol vostè interpel·lar-me? Vostè és diputat, me pot preguntar, me pot interpel·lar. Sí, senyor Pastor, per favor. Oiga, que porta vostè tres mesos que el seu grup ho posa en l'ordre del dia. Jo que, anem a veure, vostès així autoorganitzen-se. Si la síndica del seu grup no passa les seues preguntes en l'ordre del dia, la responsabilitat no és meua. Senyories, per favor. Que esto es el corral de la Pacheca, ¿no? Señorías, por favor, no. Esta, la interpelación... La está... Es tremendo. ¿Y qué tiene que responderle a la señora Aquiles? Que ha demostrado ser prou más educada que vostès. Aleshores, fíjese que sí que es una cuestión de gestión. Sí que es una cuestión de que la gestión pública cuida más a las personas. Sí que es una cuestión de que determinadas gestiones privadas... d'empreses sàtrapes, com ha dit la senyora Bastidas, que vaig dir i me reafirme, pirates i sàtrapes, que no tenen ninguna responsabilitat social corporativa, els importa només els seus beneficis i no el benestar i la dignitat dels seus residents, sinó aquestes xifres d'aquestes dos empreses acumulen el 30% dels morts. Els pareix a vostès que això no és significatiu? És mentira? Això ho diu vostè. I si ho trau vostè, de on? Vostè se senta ahí en el seu traig, en la seva corbata, diu que és mentira i se queda tan ample, no? És que me pareix increïble. Sí, sí, senyor Pastor, és que no està vostè... És que està interrompint... Senyor Pastor, està vostè interrompint aquesta interpel·lació? No sé de què us ha servit tanta educació privada i tant de missal. Però bueno, en tot cas...